És l'últim dia de classe i avui, a banda de repassar tots els passos importants del trimestre, hem fet un pas nou que es diu pujar o diem també catapulta, que és un pas per fer amb el Charleston Tandem, d'acord? I consisteix en el següent. Jo ara aquí poso la mà a l'esquena de la follower, la faig marxar i la faig tornar, d'acord? Aquí hem dit que la primera manera de poder-ho fer el líder és que el líder no canviï el footwork, els peus, i per tant jo faig rock, step, kick, kick and kick, que són els mateixos passos del tàndem total. I la follower fa rock, step, kick, terra, rock, step, kick, terra. Ara anem a fer els dos, ara. Jo, kick and kick, terra, vale? Llavors hem dit que la follower per fer una variació que és fer kick and kick igual que jo. Sí, ho farem. Tandem primer, i ara aquí els dos farem roster, kick, terra, kick and kick. Farem una altra vegada, i aquí farem roster, kick, kick and kick. I encara hi ha una altra variació, que és que els dos farem roster, kick, terra, roster, kick, terra. Els dos. No, ho farem els dos, perquè abans ho havies fet tu i ara ho farem els dos. Que aquesta potser és la variant que genera més energia i potser és la més gustosa des del punt de vista de la connexió del ball, d'acord? Primer farem un tàndem normal i ara aquí atenció. Rock, step, kick, terra, rock, step, kick, terra. Aquí com que els dos anem enrere genera més tensió aquí. Uau, uau. Anem a fer les dues maneres d'esquena. Primer farem el normal, amb el qual jo faré un Charleston normal i la Mercè farà kick, terra, Mercè. Però estem kick, terra, kick, terra. Atenció ara, és rock, step, kick, rock, step. Ara farem els dos kick, terra, rock, step, kick, rock, step, no, no, dos de rock, step. Dos, kick, i ara rock, step, kick. I ara els dos amb kick, kick. Rock, step, kick,